Bona nit. Avui traçarem una línia que va de l'Uruguai a Colorado. Dos extrems d'Amèrica, fora del radar habitual informatiu, que s'han atrevit a aprovar el que cap gran país ha volgut fer, legalitzar la producció, la venda i el consum de marihuana. Són dos estats petits que desafien 50 anys de polítiques prohibicionistes mundials i que serveixen i serviran d'experiment per saber si la legalització pot ser part de la solució. Si se'n surten, ja serà molt, perquè en el que tothom està d'acord és que ara com ara la guerra contra les drogues provoca més problemes dels que soluciona. Amb Raquel Sanz anirem fins a Colorado per fer balanç als 3 primers mesos de legalització del cannabis per a ús recreatiu. I el resultat? Doncs que estem davant d'un gran negoci i la implantació és un èxit, però no hi ha risc d'augmentar les addiccions. I posarem el focus en el fracàs de la guerra global contra les drogues, i diem fracàs perquè en 50 anys de lluita i prohibicions la cocaïna, l'heroïna o les pastilles són més barates i més fàcils d'aconseguir que mai. Què falla en tot plegat i com es podrien legalitzar? També en aquest programa, diumenge, Turquia celebra eleccions municipals que s'han convertit en un plebiscit per al primer ministre Erdogan. Volia governar fins al 2023, ser l'Ataturk del segle XXI, però ara molts dubten que arribi a finals d'any. I la culpa és seva, i només seva. Des de l'estiu s'ha embrancat en una espiral de repressió que ha eclipsat els èxits incontestables que havia aconseguit. Repassarem 9 mesos de declivi de l'home que s'havia convertit en un referent per al món musulmà i més enllà. I algú se'n recorda del conflicte de Xipre, aquella illa dividida en dos des de fa 40 anys? Doncs l'últim mur d'Europa pot estar a punt de caure. Hi ha voluntat política per a la reunificació i, per primer cop, diners, molts diners en joc, que en forma de grans reserves de gas no es poden menysprear. Als Estats Units hi ha més de 2 milions de presos. La meitat ho són per drogues i d'aquests moltíssims estan entre reixes perquè la policia els va enganxar només amb una mica de marihuana. La prohibició contra la marihuana a Nord-Amèrica arrenca el 1937 i el primer detingut va ser precisament a Colorado. I és aquest estat tradicionalment conservador el que abans ha decidit legalitzar-ne la producció, el consum i el comerç. Han vist les enquestes que diuen que més del 50% dels nord-americans hi està d'acord i també han olorat un gran negoci. Ho ha comprovat la Raquel Sanz. Aquestes són segurament les plantes més rendibles en aquests moments a Colorado, plantes de marihuana. N'hi ha més de 7.000 i d'aquí a només uns mesos doblaran aquesta xifra. Som al dispensari Medicine Man i la rebotiga és aquest gran hort de cànnabis on desenes de persones treballen per aconseguir el millor producte i ho fan seguint les lleis. Tot aquest procés està absolutament controlat per l'Estat, amb etiquetes en cada planta que emeten senyals per radiofreqüència per evitar que caiguin a mans del mercat negre. I encara més regulacions. La llei obliga que l'empresa tingui càmeres de seguretat a pràcticament totes les cantonades per registrar qualsevol anomalia. I és que l'Estat els pot demanar les imatges en qualsevol moment. Però tota reglamentació té escletxes. La marihuana encara és una substància il·legal a nivell federal i molts bancs no volen treballar amb aquests negocis per por de ser acusats de blanqueig de capital. De manera que moltes d'aquestes botigues han de treballar en efectiu, com ens expliquen els fundadors de l'empresa, els germans Williams, que provenien, per cert, del món de la construcció. It's not just hard for us, it's hard for the government to audit us because now everything's cash. And so, it makes it difficult for them too to make sure that we're on the up and up and not breaking laws. En aquesta botiga poden ingressar cada dia més de $100.000 i els riscos de treballar amb tant d'efectiu està fent florir altres negocis. And I figured with large amounts of cash and a product that has been illegal for years, it's going to attract a criminal element. And I felt that security and protection was key in this industry. El Ted va lluitar durant 6 mesos a l'Afganistan i el van enviar a casa després de caure ferit. Fa només 8 mesos va crear la companyia de seguretat Blue Line i ja tenen com a clients a gairebé la meitat dels 80 dispensaris de marihuana recreacional i segueixen creixent. Els seus homes, una quarantena, són majoritàriament expolicies i sobretot veterans. El Ted creu que és una bona manera de donar feina a tots aquells militars que tornen de la guerra i es troben treballant en un supermercat.
Els seus treballadors van armats i s'encarreguen tant de transportar marihuana de les plantacions a la botiga com de traslladar els diners en efectiu del dia a una caixa de seguretat o a un banc. Creixen els negocis mentre ressona el mateix debat de quan es va legalitzar l'alcohol. Parlem amb Ben Cor, del Centre d'Addiccions de l'Hospital de Colorado i exdrogadicte, i amb Dan Pavón, un dels congressistes autors de la llei de la marihuana recreacional, sobre els efectes de la legalització. The black market that we have in Colorado is just thriving. There's no tax on black market marijuana. So if you've got the option between going and paying 36% sales tax at a store or calling up your local dealer, a lot of people are still calling up the local dealer. It's cheaper and there's really not a lot of fear of getting caught for it. What we're trying to do is make sure we take the black market out, ensure that those cartels that were in that business no longer have a viable business model. That's what the voters asked us to do, and that's what the regulations are set up to do. You give this another 6, 8, 9 months inside of Colorado, you will see some very, very compelling and very valid data coming out of here that's going to show increased youth use, that's going to show a decrease in perception of risk, increased drug driving, and certainly more people seeking treatment. We're only 10 weeks in, roughly, but everything that we've seen so far is that the regulations are working. The worst thing we could have predicted was an increase in use in under the age of 21 marijuana use. We haven't seen those trends. De moment, el que s'ha vist a les botigues és molta gent, majors de 21 anys, sempre es comprova l'entrada, amb ganes no només de comprar la planta habitual per fumar, sinó també de descobrir nous productes com els comestibles, en forma de xocolatines o gominoles. Probably try to get something that we can eat, just because it's different. We're here for a weekend ski trip, visiting some friends, and figured we'd stop and take advantage of the opportunity to get some marijuana. Els clients de marihuana recreacional conviuen amb els de marihuana medicinal, dos espais que han d'estar separats. Having very chronic migraine, and this really seems to work for me. I el que també funciona molt bé és el negoci. Durant el primer mes de venda de marihuana recreacional es van facturar 14 milions de dòlars, dels quals l'Estat va recaptar 2 milions en impostos. Unes xifres que s'espera que aniran a més, com també altres negocis associats. Ja hi ha tours turístics de marihuana. My goodness, this is America, and where there's a dollar to be made, there's going to be somebody who figures out how to beat the law to make that dollar. Raquel Sanz, TV3, Denver, Colorado. Una cita d'un diari de Baltimore del 1925. Deia, el prohibicionisme no només ha fracassat en les seves promeses, sinó que ha creat nous problemes socials. No hi ha menys alcoholisme, n'hi ha més. No hi ha menys crim, n'hi ha més. I el cost per al govern no ha estat menys, sinó molt més. Fins aquí la cita. 8 anys després, la Casa Blanca derogava la llei txeca i donava la raó a aquella reflexió. Avui, en canvi, ens trobem amb una situació semblant pel que fa a la guerra contra les drogues. El tràfic d'estupefaents és un dels millors negocis del món, amb un volum de 320.000 milions de dòlars anuals. 320.000 milions. En la lluita contra la droga, dins i fora del país, els Estats Units es deixen cada any la fortuna de 51.000 milions de dòlars. I encara una última dada. Només a Mèxic, la guerra contra el narcotràfic ha provocat la mort de 70.000 persones els últims 7 anys. Són 3 xifres que posen de manifest que els resultats de l'actual política antidrogues són més que dubtosos. Isabel Galí ens explica què ha fallat i ens planteja alguns escenaris de legalització. Estando prohibidas, están totalmente descontroladas. Están en el mercado negro, en manos del crimen organizado, provocando daños de salud pública muy considerables por razón de las adulteraciones y de las sustancias con las que se mezclan. Després de 50 anys de guerra oberta contra les drogues, experts, polítics, metges i activistes de tot el món han arribat a la conclusió que la batalla està creant més problemes dels que suposadament hauria d'estar resolent. Amenaça la salut pública, propaga malalties, mata, promou l'estigma i la discriminació, socava els desenvolupaments i la seguretat als països que en produeixen i distribueixen, crea crims i enriqueix grups criminals, genera un mercat il·legal de més de 320.000 milions de dòlars l'any, finança grups paramilitars i terroristes, desforesta i contamina, costa actualment entre 70 i 100.000 milions d'euros l'any al contribuent, genera abusos flagrants dels drets humans, tortures policials, empresonaments massius, execucions, assassinats extrajudicials, detencions arbitràries, negació dels serveis bàsics de salut.
Un primer pas per sortir d'aquesta espiral és la despenalització, permetre el consum individual de les drogues il·legals, o sigui, descriminalitzar l'ús recreatiu i l'addicció. 20 països i 2 estats ja ho permeten, amb diversos graus de permissivitat. L'altre gran pas és la legalització de la producció i de la distribució. En aquest cas, només l'Uruguai i els estats nord-americans de Washington i Colorado hi han arribat, i no fa gaire. Hasta hace muy pocos años el debate estaba criminalizado. A partir de más o menos 2011, que el debate entra en las agendas políticas, es un tema más a debatir en las mesas multilaterales i sobretot el debat se legalitza. Araceli Manjón Cabeza és una de les veus més autoritzades a parlar de la legalització a Espanya. Va ser magistrada de l'Audiència Nacional en l'època dels judicis als narcotraficants gallecs. Després va dirigir el gabinet del Pla Nacional contra les Drogues. No renega d'aquella etapa, però precisament la seva experiència des del bàndol defensor del prohibicionisme i la repressió van fer que canviés d'opinió. Lo que más me alertó sobre que la prohibición no era un buen sistema era vivir reuniones en Naciones Unidas, es decir, ver el fundamentalismo con el que se trataba el problema. Un ámbito de convenciones de Naciones Unidas más amplio podría permitir que cada país ataque solo su problema. Hay países en los que se necesita regularizar la producción de coca, en otros eso es algo irrelevante. Hay países que tienen gravísimos problemas de consumo de alguna sustancia concreta, podrían actuar ahí. Hay muchos países donde todavía es delito consumir drogas, eso es evidentemente con lo primero que habría que acabar en todo el mundo. El prohibicionisme imperant ara gairebé tot el món està essencialment inspirat en la Convenció Única sobre Estupefaents del 1961, un tractat que defensa la filosofia que la repressió i el càstig són l'única manera d'acabar amb les drogues al món. La legalització defensa regular-les de manera semblant a la legislació imperant per al tabac o l'alcohol, però alhora endurir el Codi Penal en 3 supòsits. Las penas del suministro a un menor deberían de ser mayores de lo que son ahora mismo, mucho mayores. Deberían de seguir castigándose la conducción de vehículos de motor bajo la influencia de drogas, sin lugar a dudas, y deberían de castigarse con penas considerables todas las actividades relacionadas con las drogas que estuviesen al margen de la autorización. De la mateixa manera, la regularització hauria de ser diferent per cada droga. L'ONG britànica Transform apunta com a possible escenari que la marihuana s'hauria de comprar amb una llicència de consumidor adquirida prèviament, dispensar-se en recipients on s'indiqui clarament el nivell de THC que conté i, en un primer estadi, prendre's a casa o en locals acondicionats per a fer-ho. L'heroïna, pel seu alt nivell d'opiacis i de risc d'addicció, inicialment s'hauria de proporcionar només a través d'un metge a consumidors ja existents i combinats amb la metadona. La cocaïna es vendria també als que tinguin llicència de consumidor, racionant-la setmanalment i en farmàcies o centres de salut públics, però en tot cas no com a droga d'oci. L'Uruguai, Washington i Colorado estan violant a dia d'avui diverses convencions de Nacions Unides per permetre comercialitzar el cannabis. I no ha passat res. Els canvis podrien començar a aparèixer el 2015 en la pròxima reunió en matèria de drogues de l'ONU. Fins aleshores potser ja seran més de 3 els governs que hagin pres mesures legals similars per regular-les. Vet aquí un líder que un dia decideix tancar Twitter, que depura fiscals anticorrupció i que purga l'exèrcit, que veu complots per tot arreu i que censura periodistes. No estem parlant de cap dictador ni tan sols de cap autòcrata. Parlem d'un teòric demòcrata, el primer ministre turc Recep Tayyip Erdogan, que podia passar a la història com el gran líder de la Turquia contemporània, però que en l'últim any ho ha espatllat tot. I la seva popularitat, el 2011, per exemple, era del 71%. Fa uns 4 mesos havia baixat al 48% i en aquests moments està al 39%. Jaume Bartolí ens explica el declivi d'Erdogan a 5 dies de les municipals que poden accelerar el seu final. Estiu del 2011. Amb aquest videoclip de promoció, Recep Tayyip Erdogan presentava la candidatura d'Istanbul als Jocs Olímpics del 2020. El primer ministre turc semblava jugar a cavall guanyador. El país, Turquia, creixia a un envejable 8,8% anual i s'havia convertit en la 17a economia mundial.
Després de 10 anys de governs islàmico-conservadors, la renda per càpita s'havia multiplicat per 3. Erdogan havia liberalitzat l'economia, promogut les llibertats i democratitzat les institucions, posant l'exèrcit sota control del poder civil. El mateix Erdogan acabava de guanyar per tercera vegada les eleccions amb més vots que mai, i en plena primavera àrab, Turquia, amb el seu govern lleugerament islamista, es posava com a model a seguir per les democràcies musulmans naixents. Fins que, de sobte, tot es va espatllar. I el juny del 2013, el vídeo promocional d'Istanbul es va transformar en aquest. La dona de vermell gassejada amb gas mostassa directament als ulls per la policia, la imatge icònica de la protesta de Taksim. Què havia passat? Que una cinquantena d'ecologistes havien acampat en un parc del centre d'Istanbul per salvar uns arbres que Erdogan volia talar. La policia els va desallotjar de manera brutal i milers de ciutadans s'hi van solidaritzar. Erdogan, poc acostumat que ningú li plantés cara, no va saber interpretar el rerefons de malestar social ni va entendre la força multiplicadora d'internet. Al contrari, s'ho va prendre com una ofensa personal. Va optar per la força i les protestes es van estendre per 80 ciutats. Durant alguns dies, el caos i la guerrilla urbana es van apoderar dels carrers. Sí, el videoclip promocional d'Istanbul estava canviant. Erdogan no tenia por. Sabia que tot això no afectava el suport dels seus partidaris. L'endemà aplegaven un míting a Istanbul la major concentració de gent de la història recent. Turquia era una societat partida en dos. Més vídeos promocionals. Sentint-se fort, Erdogan va començar a perseguir tothom. Els que es quedaven plantats drets al mig de la plaça per protestar. Els metges que havien curat els ferits. Els joves que simplement havien enviat un tuit. Les cadenes de televisió que havien informat de la protesta. I els periodistes que perdien la feina per una trucada amenaçadora al seu director. I quan acaba el judici més gran fet mai contra l'exèrcit turc, el videoclip de Turquia passa a ser una filera de centenars de generals, almiralls i oficials de l'exèrcit condemnats per preparar un cop d'estat ultranacionalista. Per molts, tot era un muntatge d'Erdogan per doblegar l'exèrcit, el guardià del laïcisme republicà. Al final, els Jocs Olímpics van a Tòquio i Erdogan en dona la culpa a les protestes i a l'oposició laica. Però també li surten enemics entre els seus aliats. Fethullah Gülen, líder d'un moviment islamista moderat i modernitzador que havia ajudat Erdogan a guanyar les eleccions, denuncia la repressió i l'acusa d'autoritari. Erdogan li respon tancant la xarxa d'escoles privades que servien a Gülen per finançar-se i captar nous membres. I llavors esclata l'escàndol de corrupció més gran de la Turquia recent, amb la detenció de desenes d'empresaris, alcaldes i funcionaris pròxims al govern, inclosos els fills de 3 ministres. Fins i tot el fill d'Erdogan es veu esquitxat, un terratrèmol polític. El primer ministre reacciona furiós dient que tot és un muntatge del seu enemic i purga centenars de caps policials, jutges i fiscals. Els acusa de ser gülenistes infiltrats. I el vídeo promocional de Turquia passa a ser la baralla entre diputats el dia que el Parlament atorga més poder al govern per controlar el poder judicial. Però tot sembla girar-se en contra d'Erdogan. Espantat per tants vídeos de promoció negativa, les inversions estrangeres fugen i la lliura turca es devalua més d'un 30%. I aquesta sí que és una mala notícia per al primer ministre. Perquè mentre que els videoclips de violència policial o de corrupció no afectaven la fe cega en Erdogan dels votants conservadors, la pujada de preus és una realitat palpable que sí que noten a la butxaca quan van al mercat. Per això Erdogan declara la guerra a internet, culpa la xarxa de ser portaveu de calúmnies i mentides, aprova lleis per restringir YouTube i la setmana passada tanca Twitter, com si es poguessin posar portes al mar.
Els tuitaires van burlar els controls i les mofes de l'home que ho tenia tot per guanyar i va dilapidar el seu capital es van convertir en trending topic mundial. No marxem del Mediterrani oriental perquè volem desempolsar un conflicte enquistat que pot estar en vies de solució. És el de Xipre. La illa es va independitzar del Regne Unit el 1960, però la independència no era pas l'objectiu de cap de les dues comunitats que hi viuen. Uns volien unir-se a Grècia, els altres a Turquia. Les tensions van desembocar en un cop d'estat promocionat per Grècia que va provocar la invasió de Turquia el 1974 i, des de llavors, la illa està dividida. A l'oest, la República de Xipre, reconeguda internacionalment, membre de la Unió Europea i amb una població de menys d'1 milió de persones. A l'est, la República Turca de Xipre del Nord, que només reconeix Turquia amb uns 300.000 habitants. La part turco-xipriota és més pobra que la greco-xipriota, però aquesta última està patint molt la crisi. I, precisament, l'economia és un dels factors que està canviant el conflicte i que, com ens explica Lluís Caelles, pot tenir un paper clau en unes negociacions per la reunificació que ara sí sembla que poden arribar a bon port. No són estrelles de Hollywood, són els presidents de Xipre i de l'autoproclamada República Turca del Nord de Xipre, les dues parts en què l'illa està dividida. I el desfici dels fotògrafs respon a un fet tan senzill com que s'han reunit. Ho han fet en un lloc neutral, l'abandonat i fantasmal aeroport de Nicòsia, aturat al temps des de l'any 74 enmig de la línia verda. La línia verda que parteix Xipre en dos des de fa gairebé 40 anys ha impermeabilitzat les dues comunitats i ha fet créixer el conflicte. De fet, més que una ratlla, és una franja d'entre 3 metres i 7 quilòmetres que talla l'illa com un ganivet. Per fer-se'n una idea, el tall, carrer a carrer, converteix Nicòsia en l'única capital del planeta dividida per un mur. Hi ha hagut diversos intents d'acabar amb aquest mur. De fet, ho ha intentat cada secretari general de l'ONU. In the search for a solution of the Cyprus question, the gap has never been so narrow. I hope for a reunited Cyprus. I sempre ha acabat amb fracàs. Els esculls són ara els mateixos que hi ha hagut els darrers 40 anys. El territori. Hi ha consens que els grecoxipriotes han de recuperar terreny. S'haurà de quantificar. La seguretat. Les dues comunitats tenen tropes forànies al seu territori. Al sud són testimonials. Al nord, però, Turquia hi té més de 20.000 soldats. Hauran de sortir, tots o una bona part. I la propietat. Hi ha desenes de milers de ciutadans amb propietats perdudes a l'altre costat, sobretot grecoxipriotes amb cases i possessions al nord. Un puzzle difícil de recompondre. La pregunta, però, és per què ara pot ser el moment bo? Hi ha diverses explicacions. La primera, la troballa de grans reserves de gas i petroli prop de l'illa fa que l'estabilitat de la zona passi a ser un imperatiu no només polític, sinó també geoestratègic. Cyprus, Turkey and Greece develop common interests in the Eastern Mediterranean, and countries like Israel, like other countries in the Middle East as well. These can provide a catalyst for conflict resolution and sustainability of the new republic, of the new solution the new regime that will emerge. I encara un altre motiu per a l'esperança. Els estats que hi ha darrere les dues comunitats tenen altres preocupacions. Grècia, la crisi econòmica. Turquia, la crisi política. Cyprus question used to be mobilizing Greek and Turkish nationalism. Right now, Greece and Turkey have their own concerns. So Cyprus is not as high in the agenda, which means that it can be discussed on its own merits. Fa mesos que es negocia i hi ha milers de documents de treball acumulats en 40 anys, però el text signat pels dos presidents només hi ha una formulació, genèrica però prou important. El nou Xipre reunificat serà la federació de dos estats constituents, una nacionalitat i un govern i parlament comuns. A partir d'ara, doncs, diàleg i negociació. I com diu el punt 5 de l'acord per començar a llaurar un acord, no hi ha cap acord mentre no estigui tot acordat. Els murs i el filferro esperen que estigui tot acordat. A Xipre acabem el món 324 d'avui. Tornem dimarts que ve. Com sempre, els deixem amb algunes de les imatges dels últims 7 dies. Bona nit. О принятии в Российскую Федерацию Республики Крым Российской Федерации новых субъектов. This is the historic day for my country.
And we believe this is the historic day for the entire Europe. Votre Front National Rassemblement Bleu Marine n'est plus seulement une force nationale, c'est aussi désormais une grande force locale. Che sia una soluzione rispettosa del diritto internazionale e che sia una soluzione che non ci faccia tornare indietro. الإجرائية المنصوص عليها في قانون الإجراءات الجنائية قد غابت تماما عن هذه المحاكمات. Javier and Ricardo are not your enemy. Please honor the revolution they protect and set them free.